He vist, a mi almenys he pensat en certs paral·lelismes entre aquesta pel·lícula i l'anterior, sobretot en el sentit del personatge que no acaba d'encaixar en el seu entorn, sobretot es veu molt això dins del nucli aquest tancat familiar. Tens alguna simpatia o fixació per aquests personatges una mica al marge del que està establert o del grup? Evidentment hi ha paral·lelismes entre les dues pel·lícules perquè les he escrit jo amb la mateixa persona i clar, això evidentment el reflex a mi m'agrada, no? Que les pel·lícules es segueixin d'alguna manera. En general, quan veig això amb altres directors, em genera confiança, per exemple, no? Però i evidentment hi ha aquest aspecte que tu dius, no? De la reacció a l'establert, a les normes. Crec que la primera pel·lícula es tractava més des d'un punt de vista més adolescent, des de la indignació o des de la rebel·lia. I en aquesta em sembla que té un punt de vista més interessant, que es tracta des de l'estranyesa. A mi m'agrada veure el personatge de la Jenny com una espècie d'alien que arriba a la Terra i de cop li sorprèn la forma en com funcionem. Ella té una relació molt més directa amb les coses, molt més física. S'ha despullat d'alguna manera perquè encara no les sap incorporar de totes aquelles capes que tenim, tots aquells petits codis que hem anat entenent, que hem anat d'una forma inconscient adquirint i que són mecanismes que ens ajuden a relacionar-nos però que a vegades també ens desgasten, i ella no els té. Llavors, aquesta cosa tan autèntica del personatge la fa diferent i la seva mirada sobre les coses desemmascara a vegades tots els components absurds que formen part de la nostra dia a dia. Llavors, hi ha seqüències en aquest sentit molt clares com, per exemple, tot el procés de selecció de personal que trobes en l'empresa o com funciona la teràpia, per exemple, psicològica. Ella ho viu tot des de com una estranyesa, com no comparteix, no ho entén. I en aquest punt crec que tots ens podem de cop qüestionar algunes coses de la forma que a vegades està en el món. I aquests diríem que potser en aquest sentit no sé si s'assemblen les dues pel·lícules.